3 punts d'or. El Club Futbol Sala Molins 99 va guanyar per 6-5 al Santpedor, rival directe per la permanència en un grup 2 de la tercera nacional, on la part baixa està molt igualada. Molt, molt important. La veritat és que ja hi comptàvem aquests punts, volíem guanyar aquest i els dos següents. Estan convençuts i al final s'ha complicat una miqueta, però molt contents per la victòria. L'inici va ser trepidant, amb dos equips que pressionaven el rival buscant robar la pilota en camp contrari. Àlex Sánchez Zajo va estrenar el marcador amb un remat al segon pal. Va reaccionar amb una bona jugada al Santpedor, que va empatar ràpidament. Una errada del porter visitant va significar el primer gol de Rubén García, que va fer un partit immens. El maig es va congelar per moments i durant l'últim tram de la primera meitat els dos equips van prendre més precaucions. Estava 2 punts per sota, el deixem a 5, amb 3 partits en joc, però passa que últimament tots els que estan per sota estan guanyant. Llavors, no només ells, sinó Salou per sota, o sigui que a veure com va aquesta jornada, però ens van molt bé aquests 3 punts. El segon temps va tenir 2 episodis molt diferenciats. En el primer, el Molins 99 va ser amo i senyor del partit, i en el segon, el Santpedor, jugant de 5, gairebé empat. Ivan Rodríguez i Albert Victori van encadenar una sèrie de parets perquè el primer fes el 3-1. Amb el Santpedor amb un bom a menys, Rubén García va teledirigir una gran passada per Àlex Sánchez Zajo. El capità, de primeres i amb l'exterior, va fer un autèntic golaç. No es va rendir el Santpedor quan estava més fluix. Adrià García va retallar distàncies després d'una sèrie de rebots dins de l'àrea. Amb aquest resultat es va produir una jugada clau, gol d'Àlex Valero i una segona expulsió d'un jugador del Santpedor. I aprofitant la superioritat numèrica, Rubén García, des de casa seva, va fer el 6-2 amb una canonada marca de la casa. Semblava que el partit estava completament sentenciat, però el Molins 99 es va complicar la vida. No va saber defensar el joc de 5 del Santpedor. Van començar a tremolar les cames. D'aquesta manera, es van anar encadenant els gols dels visitants, que es van arribar a situar amb un 6-5 a l'electrònic. Es va patir, i molt, el poliesportiu de la Sínia del barri de la Granja. Però tot i el patiment, els de Molins de Rei van aconseguir conservar la victòria. Bueno, al final no és fàcil quan estàs jugant el descens decidir, les cames no funcionen igual, al cap tampoc, i bueno, hem competit bé, 3 punts que ens donen la vida i res, continuar. Explica'ns una mica els partits que li queden ara a l'equip. Doncs ara anem a Torredembarra, que són els últims, aquell hem de guanyar sí o sí, a casa vam guanyar. Després anem a Barna-Sans, un equip que estava 2 punts per sobre, i última jornada de col·legi, una pista molt, molt difícil, però esperem guanyar els 2 següents. L'equip de Juanjo Amigo aconsegueix mitja permanència després d'aquest partit. Caldrà rematar la feina fora de casa a la pista de l'últim classificat.